El nou esportiu aposten per la reconquesta europea del Barça, gràcies al liderat de Messi i Neymar, que ocupen la portada del diari. Esport afirma que Martino demana l'opinió del vestidor. Ahir es va reunir la plantilla durant 40 minuts per analitzar el joc del Barça. A Mundo Deportivo, Messi escull els 13 millors records com a blaugrana. Com que Messi ha estat 13 dels seus 26 anys, és a dir, mitja vida al Barça, el diari li ha demanat des del 2000 quin és el millor record de cada any. Més enllà, el diari parla del desafiament del Tata. Aspira a ser el primer tècnic no europeu que guanyi la Champions. A l'Ara retraten la tornada de Guardiola a la competició europea, avui contra el CSKA. El tècnic català s'està adaptant a l'estil alemany, on és habitual que qualsevol dels alts càrrecs d'un club tractin qualsevol tema davant dels mitjans. El periòdico aborda l'enfrontament de davant del Barça, Ajax, la idea original. El club juga per primer cop contra l'equip que ha estat el seu referent futbolístic des de fa 40 anys. La Vanguardia parla del Sant Mamés 3.0. Ahir es va estrenar el nou camp de l'Atlètic, encara inacabat, amb victòria local contra el Celta, 3-2. L'equip entrevista Carlo Ancelotti, entrenador del Madrid, que diu que va marxar del PSG perquè no va sentir-hi confiança. A la Gazzetta dello Sport italiana alerten de l'assalt Apache. La Juventus, amb l'argentí Tevez com a gran referència, inicia la singladura de la Champions. A l'hondureny Diez es fan ressò de la renovació de Cristiano. CR7 ha firmat fins al 2018.